Som al Backstage de Flashback i avui estem amb una de les youtubers de referència al nostre país, Àlex Gibert. Bona nit, què tal, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Què és el que més t'agrada de ser youtuber? Doncs que puc ser totes les feines que vulgui alhora. Puc ser cuinera i fer un vídeo de cuina, puc ser reportera viajera i alarmant de viatge i gravar un blog. O sigui, puc fer el que vulgui al meu canal. I és, o sigui, a part, sóc la meva jefa i això és meravellós. Sí. Sí, t'agrada ser la teva pròpia jefa, perquè a vegades... M'agrada ser la meva jefa, però no m'agrada pagar trimestrals i autònoms cada mes. Ai, Sergi, aquí veus que us podeu abraçar en això. Jo al món de l'autònom també estic perfectament alineat amb això. És que m'acaben de cobrar la renta. Bueno, m'han dit quan he de pagar la renta i no m'agrada. Però si la renda has de pagar molt és que l'any ha anat bé. Mira, quan em diuen això em fa la ràbia. Ah, bueno. I gràcies a tu tenim, jo què sé, l'AP7, que no funciona, exacte, però està feta allà, eh? Gràcies a gent com nosaltres. De res, de res. Som pràcticament uns herois. Àlex, ets tastaulleta? T'agrada provar moltes coses? M'encanta provar moltes coses. M'encanta provar menjar, sobretot, de tot. És que abans estàvem parlant de totes les carreres que havies fet, des de primer que vas fer publicitat... O sigui, jo us explico. Aviam. Jo vaig, a batxillerat, em vaig obsessionar amb treure matrícula d'honor perquè em van dir que si treia matrícula d'honor, el primer any de carrera era gratis. Sí, és veritat, això. Wow. I vaig dir, vale, doncs vull aixecar matrícula d'honor. A més, volia fer públic i la nota era bastant alta. Vaig treure matrícula d'honor. Vaig començar públic i no em va agradar i vaig deixar de carrera. Oh. És que les expectatives sempre estan massa altes amb aquestes carreres. Però no vaig pagar-ho. Bueno. Et vas equivocar gratis. Exacte. Que això no és habitual. Exacte. I què vas fer aleshores? Vaig passar-me a comunicació audiovisual a la UAB i després me'n vaig anar a viure a Berlín enmig de l'any. Llavors vaig estar com mig any sense fer res i després vaig fer comunicació a la UOC i ara estic acabant el TFG. Aquest any acabo la carrera. Molt bé! Molt bé! Sí, sí, aplaudiments. Sí. No m'ho crec, eh? O sigui, és... Porto... Tinc 25 anys, o sigui, hi ha gent de 21 que ja ha acabat la carrera, saps? O sigui... No, però no, l'edat és un número. Jo tinc 25 i tampoc, encara no l'he acabada, eh? Bueno, doncs pues mira... El meu fracàs escolar, espero que et faci sentir millor. Sí. Però aleshores, per què vas marxar? O sigui, vas trobar la teva carrera, estaves fent comunicació, eres una persona feliç, o no? Sí, el que passa és que jo sempre he sigut molt... He tingut molta pressa sempre per marxar de casa, per créixer. I vaig tenir un nòvio i ell era bastant més gran, em va dir d'anar-nos a Berlín a viure, me'n vaig anar amb ell... I allà va ser quan vaig començar el canal de YouTube. Hòstia. Ah, o sigui, va ser Berlín. Sí. Feia blogs, feia blogs en català al principi de la meva vida a Berlín i els feia doncs, pels meus amics, per la meva família. I després vaig veure que molta gent random em començava a seguir i vaig dir, vale, doncs em passo el castellà perquè la gent no m'entén. I llavors, doncs, aquí estic, 6 anys després, és la meva feina. O sigui, te'n vas anar amb la parella aquell moment, sí, a l'aventura, sí, i tu anaves a treballar d'algú? Clar, jo anava a buscar feina. El que jo pensava que tu vas a Alemanya i amb l'anglès ja tenies prou. Spoiler, no. Has de saber alemany, i jo no sabia alemany. Llavors jo vaig fer jo vaig anar, jo què sé, al pool, bueno, a botigues de roba, sí, i em deien, no, no, sprechen Sie Deutsch, i jo, nein. Qui? No, Àlex Gibert. Exacte. Que quiero trabajo. I no, no, em van dir que no, sense l'alemany no, llavors em vaig apuntar a alemany, però dintre d'aquest laps de temps, diguéssim, jo estava fent vídeos. Llavors quan vaig veure que ja podia ser una feina, vaig dir, vale, pues a lo mejor li dedico tot el temps a això i potser acaba sent la meva feina. Sí, hi ha un moment que tu dius, igual no necessito treballar d'algo convencional perquè puc viure només de YouTube. Sí. I quant temps va passar des de que vas començar i de cop dius, jo puc guanyar diners amb això? O sigui, jo el primer any potser guanyava 70 euros al mes. O sigui, res. O sigui, $70 al mes, que a més amb euros és menys, bueno... Però jo en aquella època malvivia, o sigui, no podia comprar res, vivia amb lo mínim, amb la pensió del meu pare. O sigui, el meu pare em passava la pensió com de, perquè era petita, tenia 19 anys, i amb aquests diners jo vivia, saps? I fins que ja doncs, vaig començar al cap d'un any, sí que ja vaig començar a fer campanyes, a cobrar diners i tal. Però amb quina, igual és una pregunta indiscreta, però a partir de quina xifra tu dius m'arrisco? Estan a més vivint fora. Jo crec, és que no me'n recordo molt bé de xifres, jo mai he tingut un creixement així com molt, un boom, saps? Hi ha molta gent que sempre té un vídeo que peta i llavors té un boom, jo no, jo he sigut sempre molt poc a poc. Exponencial, no? Sí. I vas veure que et mantenies en una xifra que vas dir, puc viure amb això? Sí, jo recordo que en 3 mesos tenia com 6.000 seguidors a YouTube, o sigui, que per mi era una locura. No, però en aquella època... Era moltíssim. Sí. Jo parlava amb les meves amigues i deia, és que hi ha 6.000 persones que m'estan mirant, o sigui, és una locura. I llavors, jo què sé, jo potser al cap de 2 anys ja tenia 100.000 seguidors... I llavors ja, pues... 100.000? Sí. Joder. Clar, jo també ho deixo, sí, així. Sí. I tu miraves molt YouTube abans? Jo mirava molt YouTube. Qui miraves? Jo mirava molt a la Melo. Sí? Ai, hòstia, sí, la Melo. Uau. Hòstia, que ara és amiga meva i va ser molt guai el moment de dir, jolín, tio, que guai. Quan gent que segueixes de tota la vida i els hi poses cara després i sou amics i aneu de festa. Quina por, també, això. Conèixer els ídols. A vegades és perillós. Amb ella sí que va sortir bé. Ah, segur.
Però sí, sí, va ser molt heavy. I bueno, molta gent, eh? Gent de la vieja escuela, jo els seguia a tots. Gent que ni siquiera ja està a YouTube, o sigui, molt heavy. Jo una cosa que admiro molt de la gent que fa blogs és una tècnica ancestral que no tothom està preparada per fer, que és gravar-se a si mateix. Ai, sí. Mentre es parla. Que l'altre sí. Dia ho parlàvem, que encara que estiguem al 2023 és una cosa que és com antinatural per moltes persones. A tu se't donava bé això de mirar-te a tu mateixa? És que jo, és molt fort, perquè jo de petita, jo tinc molts vídeos de jo de petita, però petita vol dir 2005, o sigui, jo tenia com 8 anys, gravant-me mateixa i parlant. Amb una càmera vella, amb una aquelles. Càmera, una Canon així minúscula, amb una mini pantalleta, perquè hi havia un programa a TV3 que es deia Efecte Mirall, que anava de gent que es gravava. Sí, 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 era molt bo allò. Jo estava obsessionada amb era aquest boníssim programa. Aquell programa, Efecte Mirall. Eren jo youtubers. Eren els youtubers, youtubers de l'època. Sí. No recordo, però no recordo. Era gent que es filmava a la seva vida quotidiana. I ho combinaven també, em sembla, amb imatges més de càmera, però... I en modo selfie, es gravaven sí, ells sí, mateixos sí, tipus sí, selfie. Sí, sí, wow. Era molt transgressor, no, en el hòstia, moment. Jo tinc molts, molts moments gravats, hi havia moments molt bons de, clar, gravaven la seva vida. Jo recordo una noia d'uns 26 que s'estava a punt de casar amb el seu nòvio, i jo recordo gravar la noia gravant el nòvio que estava jugant al Pro Evolution 4, i el tio dient, nos vamos a casar, ¿tienes pensado hacer algo con tu vida? Yo sigo jugando al Pro. Hi havia moments increïbles, Efecte Mirall. Era, pues, va ser això el que jo crec que em va... Ja era youtuber. Sí, saps? Clar. I quan ja vaig ser més teenager, ja, jo potser consumia 5 o 6 hores de YouTube al dia, cada dia. És, sobretot americana. És que va haver una època en què YouTube era la teva tele. Jo me'n recordo d'estar hores i hores mirant vídeos i vídeos, i vídeos que dic, és que estava mirant vídeos de videojocs, de gamers, quan jo no he jugat mai a un videojoc, però la manera que tenien d'explicar-ho, de viure, et quedaves enganxat. Jo mirava el Rubius. Moltíssim. Uau, el Rubius. Moltíssim. I no en tenies res del que estaves mirant. La fletxipolla, la fletxipolla. És que... Però m'encantava. I aquells, tenia uns videojocs que tenien com una historieta. És el que em ve al cap, la fletxipolla, perdó. Algú que no sàpiga el contingut del Rubius, ha escoltat la fletxipolla i segueix escoltant flashback com si no hagués passat res. Vale, vale. I les, sí. L'època del chat roulette. Oh, chat roulette. Tothom feia chat roulette. Jo feia chat roulette. Jo també amb les meves amigues. Que era una mica turbio, ara home, ho penso. Jo tenia 13 anys i em posava ja amb gent que es treia la... Saps? Sí, sí, sí. I, sí. És que coses que no s'haurien d'haver vist mai. I a l'Omegle. Ostres, és que fort. El Deep YouTube, records. Eh? Deep YouTube. És la primera època de la Bronplay també, quan començava... A insultar tothom. A insultar tothom. Sí. Sí, sí. I, sí, sí. I Willy Rex, i Vegeta... Jo veia un que es deia Wismichu. Wismichu, sí, que ara ja... Sí, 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 aquest la valia molt. Cancel·lat, sí, sí. Sí, sí. Bueno, en tot cas, aquella època de Deep YouTube, i tu arribes a Berlín i comences a fer això i t'hi veus bé, t'hi veus a gust gravant de tu mateixa. És que era com la meva manera de també entretenir-me en aquella època, perquè jo, ja et dic, o sigui, la meva parella sí que tenia una feina, perquè ella era més gran, tenia ja una carrera i tal, i jo, pues, el meu dia a dia era gravar-me. I era com també em sentia menys sola, saps? Perquè jo a Berlín no coneixia ningú, no tenia amics, no tenia res. Llavors jo parlava amb la càmera i la gent em responia en comentaris i era com els meus amics, saps? Era com un diari. La massa mare d'Àlex Gibert és YouTube. O sigui, allà on neixes, sí. On creixes... Però clar, després també tens Instagram i després ha vingut TikTok i han anat venint noves xarxes i tot s'ha anat transformant. Pel camí amor Facebook. Com t'has anat adaptant als canvis de xarxes? A veure, jo Instagram he tingut, crec que el tinc des del 2010, una cosa així, o sigui, fa moltíssims anys, llavors va ser també, doncs, anava fent, abans d'ells, perquè abans no hi havia stories. No, o sigui, això era, era de Snapchat, això. Clar, és que jo també tenia Snapchat, però llavors Instagram va ser bastant com natural, també, i TikTok sí que m'ha costat una mica més, però crec que ara ja l'he pillat com el meu, el que a mi em funciona. Sí? Sí. Al principi no sabies ben bé... Al principi jo pensava que havia de ballar, i jo no sé ballar. Bueno, veníem del Musical.ly. Clar, clar, ja ballar. Clar, ball. I clar, jo pensava, vale, pues si a la quarantena, que és quan jo tenia com la pressió aquesta de, vale, de fer TikTok, de fer TikTok, jo intentava fer balls, intentava fer challenge, yeah. I em donava molt cringe. No m'agradava, era com, jo, a mi esto no me gusta, ja, por edad ya no me toca. I ara he començat a trobar una mica més el meu... O sigui, com adaptar els meus vídeos de YouTube a TikTok. Amb la versió molt més curta, però sí que faig una mica, doncs, si en un blog jo provo menjar, faig un haul de roba i explico no sé què, doncs ho divideixo en TikToks. Vale. Clar, estàs, tu mateixa treus els teus propis highlights. Sí. Això està bé, és clar, com un bar, constantment. Ara mateix es pot ser creadora de contingut digital sense estar a TikTok? Jo crec que és pràcticament impossible, no? És que el bo de TikTok és que l'algoritme és superguai. O sigui, funciona. A Instagram ara créixer és impossible o molt difícil. O sigui... Jo mai a Instagram penjo un Reels i se'm fa superviral. No, mai. A TikTok, en canvi, penges qualsevol cosa i se't pot viralitzar. I és una aplicació com molt agraïda. Saps? Et dona molts seguidors, et dona molta visibilitat. I també... Sí que és veritat que no redirecciona gaire. Mm-hmm. És molt difícil, sí. Però sí que et dona a conèixer gent. A mi clar. Em reconeix gent pel carrer i em diu, tu eres TikToker. I jo, no. Però, a tu t'interessa que vagin tots a YouTube.
Que és... I a Insta, sí, les dues, perquè al final és la feina és d'allà. Però bueno, últimament també tinc campanyes en TikTok de, doncs, les, com les que tinc a YouTube, o sigui que estic contenta. Hem fet una mica de classe d'història d'internet i em sento una mica vell ara mateix. Sí, jo també em sento vella. Bueno, i ens hem oblidat d'una. Ara o en general? En, amb el tema de les redes em sento molt iaia. Estem amb una mica de bretxa generacional, sí, ja, eh? Sí, sí. Me sento mal perquè és com que he d'estar molt a TikTok per saber lo que se lleva. Lo que se, lo que això és el que diria el meu pare, eh? Juventut d'hoy en día. Clar, és que ja no, som la primera generació, però ja no som la generació més jove. Ara hi ha una o dues darrere nostra. O ja. Cinc. O cinc generacions. Perquè... A mi em fa cosa, a vegades. Veig coses... El Sergi té més generacions encara. No, però jo estic agafat a l'últim vagó del tren i vaig tirant milles. Però a vegades veus coses i dius, hòstia, no ho he entès, em falta context. Llavors et sents més vell que una muntanya. Jo llavors busco. O sigui, jo tot el que no sé ho busco. Ja. O sigui, ho busques a internet. Què vol dir això? No sé què, ho busco perquè si no te desfasses molt ràpid. A TikTok cada setmana ja s'ha passat de moda tot. Memes que dius, no entenc. Té una capa extra que jo me l'he perdut aquesta capa i no sé on està la capa aquesta. Estem amb l'Àlex Gibert aquí al backstage de Flashback. Farem un test ràpid per conèixer-te una mica més, d'acord? La primera pregunta és, si fossis un animal, quin series? Això ho he parlat molt amb els meus amics i hem concluït que sóc un conill. Un conill, per sí. Què? Perquè sóc com Cookie, o sigui, sóc com una persona bastant sweet, però també sóc com... Els conills els agrada. No sé, parlant de follar, no? Sí. Vale. Bueno. Vale. Era això, no, perquè també vale. Els agrada saltar, també, els conills. Dic, home, em falta una capa a mi, com el meme. O... Jo m'he imaginat a l'Àlex donant patades, tipus un conill. Sí. O un dofí, també m'han dit. Un dofí. Dofí o conill. Que el dofí, segons com, també... Bueno, investigueu. Jo segueixo avisant del tema dels dofins a cada entrevista. Sí, que sempre que algú diu que és un dofí, dius que conqueriran la humanitat. Els dofins són uns fills de puta. No. I... El capítol de los Simpsons que va d'això. Sí, a part. A part, no. L'únic indici que tenim és un capítol de los Simpsons. No, els dofins... Bueno, ojo, eh. Els dofins... Què passa? Els dofins... Són agressors sexuals del mar. Però a les persones o dels animals? Han arribat a agredir sexualment a persones. Què dius, però... Sergi? No frivolitzeu amb un tema com dofins agredir sexualment a persones. Perquè hi ha gent que ha sigut víctima d'això. Que fort. Ja ho investigaré. Ho dius en sèrio? T'ho dic de veritat. Ah, vale. No, m'estic inventant el dofí violador ara. És un capítol de crims. Vale. Ai, mira, parlem de crims. Parlem. Tercera setmana que no miro crims. No, el d'ahir és molt bo. Estic fent... No m'ho diguis. El de l'atracament. No. El dels dofins. No, es diu atracament, estic Àlex. Estic fent detox perquè jo... Crims és el meu programa preferit de la vida. O sigui, sí. Jo adoro Crims, adoro Carles Porta, soc superfan, els he vist tots, però va arribar un punt que m'estava afectant psicològicament. Per què? Pues perquè vaig per Barcelona i estic així. Ja, això encara que no miris Crims. Vaig veure una TikToker que es diu Celia Espanya, que va fer un TikTok dient la meva psicòloga m'ha prohibit mirar Crims perquè pensava que la meva parella em volia fer alguna cosa o caminava per el carrer i no em sentia segura. Que jo vaig pel carrer Cagada, que el carrer Camprodon, que estava per aquí a prop, va passar un d'esto de Crims i que... Millor no saber. Com que tampoc podem fer res, millor no saber i vivir més tranquils. Bé, i ja està. L'últim és a Valls, a Tarragona. No hi ha anat gaire allà. Allà a Valls. Que molt bona gent, eh? Un capítol de Crims a Valls és un dimecres. Exacte. Aviam, segona pregunta. Què volia ser de petita? Princesa, famosa... Sí, algo així. Bueno. Molt girly. Bueno, però això sí que és veritat que et denota el, que t'agrades el centre d'atenció. Sí, soc bastant main character. Sí. No és un NPC, l'Àlex Gibert. No, queda clar. Tercera pregunta, tens alguna fòbia? Una mica de claustrofòbia, perquè el meu germà de petit, tinc un germà gran, i em posava coixins al cap fins que mig ofegava i també em tancava dintre de caixes de l'Ikea buides. Bueno, típic. Llavors, de germans grans. Sí, potser una mica proper episodi de Crims també. També, perquè... sí, eh? En plan, a l'episodi de les caixes d'Ikea. No, però per culpa seva ara no pot entrar un ascensor, tranquil·la. Exacte. Clar. Bueno, ascensors encara. Bueno, sí, ascensors encara. Sí. Algun no. Bueno, els de Barcelona a vegades fan clar, por també, és que els de l'Eixample, tic. Jo tinc aquest, que sembla el del Titanic. Jo també. Sí. I hi ha dies que no funciona. I dius, hòstia, estic aquí dins. És igual. Quarta pregunta. Creus en l'horòscop? No. No, eh? M'interessa molt i em sembla molt curiós i sempre m'agrada molt que la gent m'expliqui coses de l'horòscop, però realment no té cap mena de disto... Bueno, o sí, no sé, jo crec no, que... No, digue-ho, no passa res. Jo no, crec no. que no té cap fonament científic, no? És que ahir estava parlant d'això amb el meu pare, d'astrologia i tal, i crec que, bueno, són estrelles i coses així. Clar que sí. Vull dir, és una tonteria, no? Li ha d'importar a Alfa Centauri si has nascut o no has nascut mirant cap a... Va, home. Però sí que crec en tipus de personalitat. Llavors, això t'anava a dir. Exacte. Llavors, eneatipos i tot això m'agrada molt, em sembla molt interessant perquè tu pots dir, vale, jo soc càncer, per exemple. I jo, casualment, sí que encaixo molt amb càncer.
Llavors em sembla com curiós, perquè m'agrada definir a la gent com a tipus de personalitat ja. I veure si som càncer o som Géminis o som... No sé però això no pot ser que tingui més a veure amb l'època de l'any en què això. Neixis. I el, no és el mateix néixer al gener que néixer a l'octubre, per exemple, amb el tipus de nens als que aniràs a la teva classe durant els propers 15 anys. Total. I això sí que crec que et pot marcar molt la personalitat. Sí, jo és que penso sempre que si neixes, o depèn de l'estació de l'any, tens una personalitat o una altra. No sé per què, sempre ho he pensat, i si miro a les meves amigues, literalment passa això. Saps quin ets? Sí. Jo de l'estiu. Clar. Jo de l'estiu. Jo soc Leo. Estiu, clar. Mola molt fer un mapa dels teus amics quan han nascut. Perquè jo, en el cas dels meus amics, molts amics meus han nascut a prop meu, que és de l'octubre, sí. Hi ha una massa de gent que és octubre-novembre, deixa de comptar, i a l'abril, i ja està, i no tinc amics. Vosaltres no us conto, vale? No, però jo soc del setembre i tu ets de l'agost. No, del juliol, del 30 de juliol. 30 de juliol, vale, perdona. Aleshores... Però ha dit gent que li importi. Exacte. Feu un mapa de calor de la gent amb qui us porteu i sí que potser això quadra amb l'horòscop. Vale. Jo les tinc molt repartides, per exemple, o sigui que no és una teoria molt vàlida. Típico de Virgo. Típico de Leo. Cinquena pregunta, quin és el plat que cuines millor? El meu snack preferit, no és un plat, és un snack, però és el que més faig, el menjo cada dia, és poma verda, talladeta, sense pell, amb mantequilla de cacahuete, peanut butter, amb sirope d'àgave i llima. Proveu. What? I canyella, perdó. Proveu. És el més bo del món, m'ho faig cada dia, està boníssim. Té bona pinta, eh? Ai, jo ets a dir que té molt mala pinta. Té molt bona... No, està molt bo. Jo havia provat poma amb canyella, però no sé, els altres ingredients no sabia ni que existien. Si li poses llima, la llima és una cosa que la gent no utilitza i fa que tot estigui bo, tot. Perquè la llima està boníssima. Llavors, sirope d'àgave, perquè la poma verda és molt àcida i la llima és molt àcida, llavors... Què és un àgave? És un animal o és una planta? És un sirope. És com mel vegana. Vale. I ja està. Que guai, vale. Està bo, està bo. Primer he de trobar els ingredients? Sí, sí, sí. Excursió al súper. I última pregunta del test ràpid, que test ràpid és una cosa que diem per cortesia, perquè ràpid no és. Quants dies creus que series capaç a sobreviure en un apocalipsis zombi? Jo, 0, 1. Però és que jo en un apocalipsis zombi em posaria perquè em matessin, perquè l'ansietat... és molt zet, això, però l'ansietat que em donaria tenir que sobreviure... O sigui, jo estic mirant, he mirat The Last of Us fa poc, i és com... No vull sobreviure. Sobreviure per què? Per tenir que seguir sobrevivint? Ah, mandra. Però com sobrevisquis i la societat torni a florir, et queden uns vídeos de YouTube de puta mare. Soc una mica mandrosa en aquest sentit. Ja, això és veritat. Amb quin dispositiu? Amb quina electricitat? És que clar. Ja, doncs sí, deixa't morir. Estem amb l'Àlex Gibert i és moment d'anar al què prefereixes amb la Mariona Córdoba. Et donaré dues opcions i tu m'has d'escollir la que tu prefereixis, no? La primera és... Què prefereixes? No poder penjar mai més contingut a YouTube o no poder penjar mai més contingut a Instagram? A Instagram. 100%. 100%, no cap dubte. Tenint en compte també l'econòmic, és a dir, et donaria més diners YouTube que Instagram. 100%. Se li ha posat el símbol de l'euro a l'ull mentre deia YouTube. Sí, sí. Pop. Primer perquè YouTube et dona diners com a aplicació, Instagram no. I segon perquè Instagram tinc una mica d'amor-odi. Crec que és una aplicació bastant tòxica. Sí. Sí. Perquè també és una mica més wonderful life, no? Sí. Tot és, o sigui, molt maco... Molt... Tant la gent que no es dedica a això com la gent que es dedica a això sent amb l'obligació de mostrar només el més bonic. I a TikTok, en canvi, no. I a YouTube, tampoc. La gent és més quotidiana i mola més el quotidià. Igualment, estàs obligadeta una mica a penjar coses a Instagram. Per tant, què prefereixes? Tsunami, al sud-est asiàtic, cada vegada que obres YouTube vale. I has de penjar vídeos cada setmana, o sigui que tens un problema, o que morin 10 gatets bebès, que he vist que t'agraden molt. Tinc 3. No. Cada vegada cobres Instagram. No. Ai, clar, bueno, clar, no, a veure, què haig de dir? A veure, per lògica humana... No, aquí la lògica no ens importa. Vale, doncs pues, lo del tsunami. Ens agraden més els gats que les persones, no? A mi totalment. Sí. Totalment. Vale, què prefereixes? Rebre 10 caixes diàries de roba, 10 caixes cada dia a la porta de casa teva, o 10 caixes diàries de menjar? De menjar. Sí. Bueno, no, la quantitat de menjar. Ai, no sé. No, de roba, perquè el menjar s'hauria de tirar. I la roba no. La roba, aviam com guardes 10 caixes. La roba ja, vull dir... No, roba. Però i on la guardes, la roba? Bueno, és que ara tinc aquest problema, ella. Jo tinc un problema. Jo soc molt minimalista, menys amb la roba. Molt bé. Allà és... I què fas amb tota la roba? Clar, perquè deuen regalar una de roba. Sí, a part també me la compro, llavors és un problema. O sigui, sí, la roba és algo que... Tinc un vestidor i tot i així no em cap. Haig d'anar fent decluttering sovint. Tanta quantitat, ja és que tinc molta curiositat per això, tanta quantitat de roba tens? De dir, de veritat, no repeteixo outfit en un mes, podries? Podria, però acabo posant-me sempre el mateix, però podria no repetir outfit en un mes. Vale. Què prefereixes?
quedar-te, aquesta me la van fer a mi l'altre dia i jo la vaig patir molt, quedar-te només amb la vista i l'olfacte, bueno, olfacte a gust, o només amb l'oïda i el tacte. No, vista, vista. 100%? Sí, sí, sí. L'altre dia una persona a la taula va dir l'oïda. No, jo vista. I qui va l'oïda? Més que la vista, t'ho juro. Què? Perquè per la música. No, per la música, perquè escoltes parlar la gent... bueno, és que... Sí, però és que la vista... Jo crec que és quasi millor que perdre l'oïda, ja per escoltar les merdes que dius. I tal com està tot... Exacte. I pots fer-te el plan... No, no, estic clar, la gent a la ràdio ara no ho escolta. Estic fent veure, clar, ara ho sentiu com ho sentiria. Bueno, què més? Què prefereixes? Que s'esborrin de cop, o sigui, de cop i volta, pam, tots els vídeos de YouTube se'n van, tant de les plataformes com dels teus arxius, és a dir, desapareixen aquells vale. vídeos. O perdre tots els teus seguidors d'Instagram. Perdre tots els meus seguidors d'Instagram. Si ha passat amb Instagram, Instagram, eh? Sí, sí. Perquè sigui, no li agrada. O sigui, sí que m'agrada. M'agrada, però sí que sento que hi ha una cosa de... De que jo noto molt, no només... O sigui, jo veig les històries i veig que la gent, tot i que no siguin influencers, estan, se senten com super... Pues que només pengen coses super boniques, super idíl·liques i és com... Però YouTube avorrit. També? No, YouTube la gent és bastant trashy. Sí, eh? Sí, YouTube la gent és com bastant quotidiana. I entre que se t'esborressin tots els vídeos o que perdessis tots els seguidors de YouTube, què escolliries? Jo crec que preferiria que se me saca el dels seguidors, que se n'anessin, perquè els vídeos de YouTube no els vull perdre. És bastant la meva màxima por, és que se'n perdin els vídeos de YouTube. És que, clar, al final són la teva vida. Has guardat allà còpia de seguretat. No, no, eh? No, hi ha un que no. Vale. Hòstia, tinc una to-do list del 2023 sí. I una d'elles és descarregar-me tots els vídeos de YouTube, però no sé com fer-ho. Però delega-ho, tia. A qui li delego? A una persona que... Un tècnic d'algú, no? Però podríem mirar-ho. Si trobo la manera... Jo no sé com fer-ho. O sigui, què has de fer? No perquè fàcil, si tu te'ls descarregues, perden qualitat. Però no els tens guardats en lloc. Però si els edites tu, no? Però l'ordinador, alguns ordinadors... Els borres, no? Per allò de... Clar, els borros, deixant... Si és que... Sí, ja veus que faig vídeo diari. És no, impossible. Però si hi ha pàgines, que des d'aquí no les recolzem ni res, però que tu pots descarregar-te vídeos de YouTube. Sí, jo, sí, però clar, d'un en un, jo potser tinc 600 vídeos de YouTube. Però per delegar-ho, agafa de freelancer.com i hi ha persones que t'ho fan per una quantitat, segurament menor, que si el trobessis aquí. Pues... Vols, Sergi, estàs oferint-te? No, jo si vols després intercanviem números. Jo. Ja et dic que sóc autònom i jo acabo de pagar una borrada de... No, però... Però, no, però jo sí, si... ho he de fer, ho he de fer. Clar, és la teva feina i jo crec que pots apartar una partida petita i dir el 2023, doncs pues mira, no em complico, fes-m'ho tu i que t'ho descarreguin i t'ho donin en un pen, ja fet. I que són records xulos. I que un dia borratxo ve Mark Zuckerberg i borra tot. Clar, clar, i borra exacte. Internet, saps? Imagina't... No, això que fa una por. No, l'Elon Musk aquest dels collons que ha comprat Twitter, imagina't que compra YouTube i diu ara si no em pagues no sé què al mes, els últims 100 vídeos te'ls esborro. No, clar. No, sí, els he de guardar, els he de guardar. Delega-ho, en una setmana ho tens fet, sigui gent molt professional. Però... Un businessman, el Sergi, sota que té una visió empresarial clar, fortíssima. Jo, bueno, si jo tingués 100.000 seguidors, no, és que no feia ni el dinar. Un què prefereixes més? Vinga, l'última, que és la que li fem a tots els convidats, és... Què prefereixes? Cagar només una vegada al mes, però quan passa, fatal, o sigui, no et pots moure, t'estàs morint, no pots més. O cagar normal, però que cada cop que passa el teu cul crida. Esa. La segona. Prefereixes que cridi, sí. Home, no cago en un mes, a mi me da algo. Si jo no cago un dia i ja em trobo fatal. A mi també em passa això. No puc, però no clar, puc. El tema d'estar a casa d'un compromís i de cop anar a fer caca i allò sona com el rosari de l'aurora... És que jo només ho faig a casa meva i al matí. O sigui, és com un ritual molt concret. Jo si no ho faig al matí, no sé si a algú més li passa això al món, però jo si no ho faig al matí ja no puc fer-ho en tot el dia. No, ai, no. És només, no. S'abre la veda en una hora i ja nunca más. La finestra d'oportunitat. Sí, exacte. Clar, i si et pilla a casa aliena... Te l'aguantes? És que no estic a casa aliena... O sigui, potser em pilla a un hotel o a un... Però al matí estic a casa normalment. Clar. I si no, algun dia, pues, vale, pues no ho faig, no passa res. Però si no puc cagar un altre lloc que no sigui casa meva. O un hotel. És maco. Al final és hogar. És sí. Casa, és hogar. Totalment. Això de que diuen que casa és on se't connecta al wifi, no. Casa és on cagues bé. Cada rei té el seu tro. Jo aquí cago d'una manera increïble a la feina, eh? I a vegades he d'avisar la gent després. Iu, que el de l'esquerra no m'entri. I s'escolten crits segons l'hora, eh? A veure, em sumo amb l'Àlex Iber, aquí al Backstage de Flashback. És moment d'anar a l'OnlyFans amb el Sergi Ferrer. No és tan dolent com sembla. No. OnlyFans és perquè agafo fans teus i rescato comentaris estranys que m'he trobat. Vale. Tu estàs a moltes plataformes i he hagut de fer autèntica arqueologia perquè tothom t'estima molt, a més. Sí, no tinc gaire hate. No. Tinc sort amb això. Però tens gent rara com tothom. Claro. Vale.
Per exemple, surts en un vídeo que has anat a menjar-te un gelat amb les amigues. Vale. El primer comentari que hi havia era de la Miri, que deia: "Qué guay tomar helado con tus amigas. El helado se puede ir a buscar. Las amigas no, porque no tengo." No, Miri. Ai, pobra. Miri. Tutorial de com aconseguir amics. Clar, sap greu, no, això? Sap potser greu. És de broma. Jo m'ho vaig prendre, aquest el vaig veure, jo m'ho vaig prendre com de broma, no? Com de fer-se un poco la graciosa o el graciosa. Sí, sí, no sé. Ha, bueno, jo he vist gent, hòstia, deixant anar penes, amb... obrint-se en els comentaris de YouTube d'un vídeo teu random. Els llegeixes tots, els comentaris? Els de YouTube, sí. Mm. I intento respondre alguns, o almenys donar likes a quasi tots. A TikTok sudo una mica més. Depèn del vídeo. Quan ja es viralitzen i ja són molts, ja... Per salut mental també, no? No, és que clar. A més, és més salvatge, TikTok. Sí. No saps què t'hi trobes. Exacte, perquè no em coneixen tant. Mm. A TikTok la gent és molt maja, eh? Però d'on depèn? Mm. No hi ha filtre perquè no et coneixen. Potser has sortit un vídeo teu al per a ti i no saben qui ets, no tenen context. Jo crec que... el que li va passar a la teva parella, per exemple... És que és fort, que és un contingut això. Blanquíssim d'ell, dient les cançons que li agraden, clar. Que veus i dius, joder, que majo, i de sobte veus la gent salvatge. Sí, sí, sí. Però que s'ha viralitzat odiar-lo. Però això va ser a Twitter. Això va ser Twitter? Clar. Va ser Twitter. Van agafar el vídeo de TikTok, crec, i el van posar a Twitter. Sí, i Twitter és un pou de merda. Sí, sí, tenien milions de visites al tuit, bueno, una locura. Sí. Però al final li van anar bé, perquè al final és... Jo li vaig dir, el primer dia li vaig dir, no existe la mala publicitat. Totalment. En plan, t'estan regalant seguidors com... Li van pujar com en un dia 100.000 seguidors. Però has d'estar molt, molt fort d'aquí. També és que ell té 26 anys, ha fet teràpia, no sé, o sigui, ja no t'afecta tant com si tens 15 i estàs començant a TikTok. Clar, clar. Sí, sí. Jo, de fet, quan vaig connectar, ve l'Àlex Gibert, i vaig connectar que era el nano, jo, la teva parella, hòstia, el nano aquell que li va passar allò. És com que li va passar allò. Que li va passar, home. Sí, sí, sí. Va ser heavy. El Pulet que et diu, si algú sap qui és Àlex Gibert, ja em cau bé. I l'Helena diu, aspiro a ser com Àlex Gibert a la vida. Ai, que cuqui, no? Clar, és que hi ha moltes nenes miren YouTube i deuen veure la teva vida i diuen, ai, jo vull com ella tenir 3 gatets i d'aquesta casa tan bona. Que home, guai. Jo a mi també vull tenir 3 gatets i una casa molt mona també, i tinc 25 anys. Jo la casa mona sí, els gatets no. Ara parlant de la teva parella, i la Sara diu, m'encantaria verme así de bien con mi novio, solo me falta el novio. Bueno, ya arribará. La Marta diu, nunca he entendido por qué algunas personas se maquillan para estar en casa. Pues si yo no me maquillo para estar en casa, si yo no me maquillo ni para... O sea, avui m'he fet l'eyeliner i feia potser 3 mesos que no em maquillava de heavy. La Marta no entès que el vídeo potser resumeix una setmana teva. Ah, val, i que surtis maquillant-te i després dinant i després, saps? La Marta no entès la trama del vídeo. Bueno, i que si ho fes per estar per casa ja ves tu que problema. Total. A més, no. Si estàs gravant i tot, vull dir-te. Clar. Jo aquí sóc el missatger. A Marta, mira, a Marta li doni pel cul. L'Adriel diu, jo me levanto... Clar, tu fas molta morning routine, no? Sí. Expliques tot el teu procés des que el lleves. L'Adriel diu, jo me levanto y tomo un yogur con cereal y me pongo a jugar todo el día. Y si me agarra hambre, me como tremendo guiso de la semana pasada. Qué grande. Clar. Veus? Pues aquesta persona, si tingués un canal de YouTube, jo seria superfan. Perquè a mi m'agraden aquests canals, saps? Que són com zero estètic, m'encanta. Cada dia és la mateixa morning routine, menjant-te... El mateix guisante, eh? El Diego diu, amiga, tu novio nos gusta mucho, compártelo. Home, pues això ja és qüestió d'ell, no? Ja. No soy propietaria de nadie. La Sandra diu, si no me pasara la vida viendo vídeos de Àlex Gibert, podria tener la vida de Àlex Gibert. M'encanta que... Aquest és un cert, realment. Sí, és un bucle al que no surts mai, eh? Aquest no l'havia vist. I el Pablo que diu, qué envidia esta chica, mi morning routine es despertarme a las 11:45 y buscar trabajo en Infojobs mientras como Choco Crispies en la cama. Crec que Pablo podria ser Mariona Córdoba. És la morning routine de la majoria. Sí, sí, sí. Brutal. Som amb l'Àlex Gibert i anem a fer l'última i marxem amb Estrella Damm, d'acord? Farem 3 preguntes i una per cada persona que tenim aquí a la taula, val? Molt bé. La primera és la meva. Si et donessin 1 euro per cada persona amb la que t'has liat, què et podries comprar? No ho he calculat. Liat, eh? No follat. Liat. Liat. Només liat. O sea, besitos. O sigui, besitos, sí, sí, besitos. I sí. Que entenc que si folles amb besito també compta. Vale. Computa també. Jo crec que tampoc una cosa molt cara, eh? O sigui, potser un sofà. Un sofà... Els sofàs són caris, jo he vist sofàs de 1.200 euros. No, el sofà de l'Ikea. Vale, els de l'Ikea, bueno. Un sofà de l'Ikea de gamma baixa. Un sofà de segona mà. Sí, un sofà baratet. Amb taques. Que no sigui sofà llit, que això dispara el preu. Exacte, no. Clar, i sense xeslong. No. Dos places. Va, un sofà, val, com a de los Simpson. Exacte. Com a de los Simpson, així malament. Clar, vale, sí. Inclús amb un forat, saps? Com que la tela està gastada. Seguim parlant del sofà? Hi ha unes quantes taques. Vale. Segona pregunta, Mariona. Vale. Quina és la pitjor manera com t'han entrat a lligar a una festa?
Vale, no va ser una festa, però és la que més recordo. Jo potser tenia 14 anys, ja estava en un parc tocant la guitarra amb unes amigues i hi havia un tio super creepy que portava com una hora escoltant-nos cantar i al cap d'una hora es va acostar i em va dir: "Te dolió?" No. I jo, No. I jo ja estava en plan, així, partint el cul de la risa, i va dir: "Cuando te caíste del cielo." No! Jo pensava que això era gent, o sea, que era un mito, que nadie decía esa... Hòstia. O sea, ho havia escoltat, però mai m'havia dit ningú en sèrio. O sea, el tio m'ho deia en sèrio. I el tio va estar una hora pensant com era la frase aquella. Sí. Però a veure, te dolió i va haver un silenci? Sí, sí. I ja, o sea, jo i les meves amigues ja ens vam començar a riure, perquè ja sabíem el que venia. I ja, jo li vaig dir: "Bueno, es que tengo novio, no sé què." Lo típic que dius per escaquejar-te de la situació i... Perquè alguna vegada t'han entrat d'una manera que dius: "És que és dolentíssima." Però t'ha fet tanta gràcia que dius: "Ha funcionat, mira." Un tio tornant del Canet Rock un any, estàvem a la Renfe tornant, el típic que la gent va superborratxa i són les 7 del matí, i em va dir: "Con ese culo quiero que vengas a cagar a mi casa." T'ho juro. Va ser brutal. I me'n recordo perquè va ser com: "Ai, és que és graciós." A mi con la risa me conquistes. Home, aquest noi es va quedar molt a gust, i no per unes altres coses, però es va quedar molt a gust. Brutal, brutal. Hòstia, entre això i el te dolió... Però va funcionar? O només et va fer riure? No vaig liar amb ell ni res, però em vaig riure. I me'n recordo ja d'avui fa molts anys, o sigui que... Sergi, l'última. L'última és: imagina't que jo agafo i et robo el mòbil, vale? No seria el primer convidat. Que... No. Qui és el contacte més famós al que jo podria trucar? Pues jo crec que la Melo, la que hem dit abans. Perquè... La Yellow Melo, no? Sí, o sigui, tinc bastants... O sigui, tampoc... Sí que segueixo i em segueixen gent bastant famosa a TikTok i a Insta, però que tingui el número de telèfon tampoc tant. I li vas demanar el número de telèfon? És que, bueno, som amigues, o sigui, ens coneixem de fa temps. Vale. Perquè va entrar a la meva agència de YouPlanet i pues, des de llavors ens portem. Que maco. Sí, molt. Sort que no eres imbècil, perquè si no... Vegades... Àlex Ibert, moltes gràcies per venir avui a aquí vosaltres. Al Backstage de Flashback. Una abraçada i que vagi tot molt bé. Gràcies.